És guai o què, Bernat? Sí. T'ho has bé? T'ha fet por o no? No. Veus que bé, que valent. Ponte de pie. Molt bé, Bernat. Tommy. Apa, ara ves cap allà. Home, a veure, he superat a ser tot això és el riu, oi que sí? És molt guai. Ara ves a tornar el material i et donaran un cacaulat. Sí? Segur.